Shalom. La font de la vida és el Creador. Això ho hem de tenir clar ja des del primer moment. Com major i millor és el contacte, més vitalitat haurem assolit. Se reflexen les coses més bàsiques, a la salut física, a l'optimisme, al bon humor, se tradueixen en les nostres ganes d'ajudar la gent, de contribuir a la millora del món. El gran problema és que la majoria de la gent no sap com se fa aquest contacte. Hi ha tota mena de teories, de filosofies, de religions, de sectes, i tots busquen el mateix i no ho troben. És la història d'Itró, el sogre de Moshe, que segons el que diu el Midrash, havia estat el gran sacerdot de Midian i d'altres pobles i s'havia decebut de totes les idolatries on pensava trobar-se amb la font de la vida i no l'havia trobat enlloc. La refrescant notícia de que el poble d'Israel havia construït un tabernacle i després un temple on la trobada era possible directa i clara va causar furor en el món antic. La gent arribava per trobar-hi guariment i l'hi trobava, fins que el temple, pel nostre mal comportament, va ser destruït i la presència divina va tornar a allunyar-se del món, en part, a nivell nacional. Se conserva només a nivell particular, en les persones que seguim les instruccions rebudes dels nostres savis, que reberen dels profetes. Però seguim esperant poder renovar-ho a nivell nacional i internacional. Shalom, shalom.